Continua a Itàlia un dels millors caps de setmana en quant a futbol que tindrem aquesta temporada amb tres autèntics partidassos. Ja vam comentar el Roma-Milan, també el Nàpols-Lazio, com no podia ser d'una altra manera. Tocava també parlar de l'Inter-Fiorentina, un partit en el que l'Inter de Milà ha seguit demostrant que presenta candidatura ferma a tornar-se a fer amb l'Scudetto després de guanyar-lo fa 3 temporades. Fa 2 va ser el Milan, la temporada passada al Nàpols, l'equip interista, després d'arribar a la final de la Champions la temporada passada, vol tornar-se a fer amb la Lliga italiana. I ho fa de la mà d'un equip que ha crescut molt. La temporada passada al final van arribar fins a la final de la Champions, poder tot i no tenir plantilla, més per el camí que els va tocar, però això està clar que tot i perdre la final competint i molt bé davant del City, ha reconfortat aquest equip que s'ha reforçat molt i molt bé i que espanta no només a Itàlia, sinó també espanta a Europa. Un Inter que ahir va sortir amb Sommer a la porteria, Darmian, De Vrij i Bastoni com a centrals, carrils per Dumfries i Di Marco, Mkhitaryan, Çalhanoğlu i Barella al mig del camp, a dalt Lautaro Martínez i Marcus Thuram, que és l'única variació que ha fet l'equip de Simone Inzaghi en la plantilla, en l'11 inicial sobretot. Aquest Marcus Thuram en substitució de Romelu Lukaku, que recordem-ho és nou futbolista de la Roma. Un Inter que és un bloc, al final manté l'equip de la temporada passada, i ja ho diem, és molt important que els equips mantinguin el bloc, que els equips mantinguin la seva idea, mantinguin els seus jugadors. Són jugadors que es coneixen molt i molt bé, que tenen experiència jugant els uns amb els altres, i això al final es nota molt sobre el terreny de joc. Ahir, davant d'una Fiorentina que és equip europeu i té jugadors a destacar bastant, com podrien ser Nico González, Bertrand Nadal o Artur Melo, Kounamé, etc, Bonaventura, però que en el dia d'ahir la veritat és que es van veure superats per complet per l'Inter de Milà. Una Fiorentina que tenia com a referència a dalt un futbolista com Luka Jovic, que l'ha deixat marxar lliure. Se n'ha aprofitat el Milan, que vol intentar rellançar la seva carrera, la del jugador serbi ex de l'Eintracht i del Real Madrid, entre d'altres. Veurem aquesta Fiorentina, però que preocupa, i això està clar, en aquest inici de temporada. Estadísticament el partit no va tenir color. Sí que és veritat que la Fiorentina va tenir pilota, vol proposar molt amb l'esfèric als peus, de la mà d'un Artur Melo que té molta qualitat, però al final l'Inter, tot i tenir menys d'un 40% de possessió, va arribar molt més que la Fiorentina i va ser molt més contundent en les seves accions, amb un Lautaro Martínez que ha començat la temporada en un nivell de joc estratosfèric al final dels 90 minuts. L'Inter il·lusiona, Inter 4, Fiorentina 0.